Parlàvem amb la Montserrat García de com eren les dones de la generació de la seva àvia, de la generació de la seva mare, de la seva pròpia generació i de com seran les coses, la situació de les dones en un futur. En dependrà molt també de com els infants d'avui en dia vegin aquest paper de la dona, de com en pensin. Amb nens i adolescents de Badalona hi ha parlat la nostra companya, l'Anna Rovira. Ella ha anat al SAIP Badalona Port i a l'IES a la Pineda i els ha preguntat doncs, això, com veuen el paper de la dona, quines diferències hi ha entre homes i dones, com haurien de ser aquests rols. Anna, molt bon dia. Molt bon dia. Has fet totes aquestes preguntes i moltes més a aquests infants i a aquests adolescents badalonins, ho dèiem, del Badalona Port i de la Pineda. Sí, com que volíem fer una mica un retrat, no només de què en pensen de la feminitat i de la masculinitat, perquè parlem del gènere, parlem dels diferents sexes i de les diferències òbvies que hi ha entre els dos gèneres, també parlem de les similituds, però volíem fer com un retrat de què pensa la gent jove d'aquests rols que comentaves, uns rols que han canviat moltíssim en la història, però que encara hi ha vestigis del que ara ens explicava la Montserrat. Encara hi ha coses que les portem doncs, gravades d'alguna manera i que han anat perdurant generació rere generació. No ens volíem quedar... A veure, això és jo no ho analitzaré, no sóc antropòloga ni historiadora ni sóc experta en gènere i el que vam voler triar és diferents testimonis de diferents edats. Uh-huh. Hem parlat amb quatre nens i nenes de tercer i quart d'ESO, que són els alumnes de l'Escola Badalona Port, a qui a més volem agrair perquè ens van tractar superbé. Tot i que vam anar just al migdia, que era una hora en què estàvem mig al menjador, els altres en una aula mig ocupada, van fer fora tots els nens per deixar que nosaltres gravéssim, i alhora, clar, no ens podíem quedar només amb la visió dels nens que tenen 8 anys o 9. Vam demanar també al director de l'Institut La Pineda, que també és un altre dels clàssics aquí, tu truques i sempre diu que sí, que ens busqués quatre nois i noies, més o menys grandets, i van a triar quatre alumnes de segon de batxillerat, uh-huh. I a tots els van fer més o menys les mateixes preguntes. Sí que n'hi ha alguna que varia, perquè demanar-li a una criatura de 8 anys com vols que sigui la teva parella, doncs ens va semblar una miqueta fora de joc. Però en general a tots els hem fet les mateixes preguntes, amb aquestes preguntes hem fet aquest muntatge i veureu que hem intentat fer preguntes zero tendencioses, hem exposat doncs qui cuina o què vol dir ser un nen, què vol dir ser una nena, què vol ser de gran, perquè ens fem una idea dels objectius que tenen doncs, la gent jove d'avui en dia, que ara ho dèieu, ells són al cap i a la fi el futur. Et sembla, Anna, que veiem les seves respostes? Després m'expliques, aviam, com va anar i què et va semblar a tu en aquell moment aquestes respostes. Ho veiem, doncs. Doncs que els nens tenen pena i les nenes molt bé i les dones fan els fills. Ser una nena significa que és el contrari d'un nen. Perquè els nens són més forts que les nenes. Les nenes són una mica més delicades que els nens. I els nens són més agressius, les nenes són més tranquil·les. Bueno, crec que hi ha dos tipus de diferències. Estan les diferències naturals, no? Més genètiques, físiques, com serien els nostres cossos, però després estan diferències que podem catalogar com injustes, com el que comentava el meu company, els salaris, potser la discriminació que també rebem a l'hora de dir aquest és el teu rol. Els nens són més que... És que et pego, que et pego. Brutus, i les nenes són més finetes. No, les nenes també poden ser més fortes que els nens. També, però a vegades. Com jo, que soc més forta que l'Òscar. Sí, segur. L'Andrea és més forta que el Kirill. Unes diferències que hi ha entre els homes i les dones que moltes vegades el que fan és denigrar la dona. El que crec jo és que ens assemblem en tot, menys en aquests aspectes físics. Podem arribar al mateix lloc, encara que no sigui així actualment. Que són persones. A la nostra classe tothom li agrada córrer. Tota la classe, les nens i les nenes. Un nen i una nena, per exemple, tenen dret a anar a l'escola. Una mare ha d'estar, jo crec,
pendent dels seus fills, ha d'estar, bueno, els ha de cuidar, els ha de tractar com els seus fills, com ho són, i fer tot allò que sigui bo per ells. Intel·ligent, però això ho tenen totes les mares. Bueno, quasi. Responsable, té que cuidar els seus fills, té d'ensenyar-los a ser educats. Que es dediqui a cuidar els seus fills, a continuar amb la seva vida i de ser feliç. Ensenya a fer el menjar perquè si no de què menjaran. Si moren les seves mares, ells què faran? Bona amb els nens, perquè si no, no hi ha que tenir una mare si no és bona amb tu. Ha de ser amable, ha de ser carinyosa, dolça, sí, sé que són de masclista, però... Que les mares tenen que cuidar més els fills. Sí. Aunque els pares també tenen que cuidar-los. Ja, perquè els pares poden treballar més. Com els pares. Els pares tenen de cuidar també els fills i també fer-los el dia. El meu es queda tota la hora mirant la tele o mirant l'ordinador. La diferència entre pare i mare ha d'estar en només el nom i el sexe. Jo crec que la funció dels dos ha de ser exactament igual. Per mi, els pares són els que treballen més. Doncs igual que una mare, han de ser bons pares i bones mares i cadascú ha d'adquirir les mateixes actituds per tal d'educar el teu fill en una plena igualtat. El meu pare igual es preocupa una mica més de mi i la meva mare menys. Jo crec que sí, perquè el meu pare sempre m'està dient coses i tot això. La meva mare, quan faig els deures, em diu que reculli i poso la tablet. Sí, juguem junts. Normalment sí. Surto amb una colla d'amics que és tant nois com noies, però jo jugo a futbol, llavors durant molts anys he estat relacionat amb els nois. A mi m'agrada jugar a futbol, a bola de foc i a bàsquet, però com sempre juguen els nens a futbol, doncs insulta ni una vegada. Bueno, en el meu cas m'ho passo bé tant amb els meus amics com amb les meves amigues. Portem molt de temps junts, aleshores la meva relació amb les meves amigues és igual que amb la dels meus amics. Perquè és que els nens, quan van pilotar, se posen histèrics i se les va a la olla i no passen a les nenes. Els nens volen jugar a coses com joguets de guerra i això, i les nenes més a princeses o alguna cosa. Quan sortim, la colla, som la meitat nois, no?, i l'altra meitat nenes. A vegades jugo amb les nenes d'una manera molt més tranquil·la, m'ho dono en compte. Molt més tranquil·la. Perquè la societat ens condiciona. O sigui, ens dona com un model a seguir de ser o pare o mare. És a dir, si jo vull ser pare, doncs he de saber jugar a futbol o he de treballar per la família i, clar, la mare ha d'estar a casa netejant, cuinant. Crec que hem de canviar això. Pot ser que a mi m'agradi jugar a les nenes i a ell li agradi jugar als machos. O a mi m'agradi jugar als machos i a ell a les nenes, perquè ell fa ballet, feia ballet. I jo abans feia karate. A mi cuina més la mama, perquè el papa quan cuina alguna cosa, a vegades ho crema. El meu pare. Per qui li agrada cuinar? La meva àvia. Les dones perquè tenen més agilitat en la cuina i són més que cuinen més, els homes ja. El meu pare... Per mi, el meu normalment, pare... Normalment, són les mares. A mi m'agrada molt el que cuina el meu pare. No, òbviament. A mi tampoc. Soc molt endreçada, soc una persona molt endreçada, però no m'agrada netejar. L'escombra no m'agrada perquè les coses que escombro se'm queden enganxades al terra.
A mi m'agrada més posar la rentadora perquè jo no entenc què és que fiques i jo sempre fico la lavadora. No. Jo sí que netejo. Jo sóc un maniàtic de l'ordre. Em tranquil·litza. A mi m'agrada passar l'aspiradora. És més pràctic. No, treballa més el pare per anar a la feina, però la mare treballa més a casa. La mama treballa més a casa i més a la feina. M'agradaria que la meva parella fos dolça, fos carinyosa, sigui atenta i que hi hagi igualtat entre els dos. Que m'estima, no? Que em tracti bé, que em faci riure, que estigui sobretot en els moments més durs, perquè jo crec que així és, en aquells moments és quan es valora més una persona. Que ens acceptem els reptes que ens posem, que no em desanimi mai, no? Que sempre m'ajudi a avançar, i és això, sí, que siguem com un. Que sàpiga afrontar qualsevol situació, ja no dic dolenta, sinó qualsevol situació, que sàpiga controlar els seus sentiments, que sigui responsable, sigui educada, que estudiï. Jo crec que una persona que estudiï, sí, a mi m'agrada molt que una persona estudiï. És una virtut en si, vull dir, es necessita, però no massa, o sigui, ha d'haver un límit, crec jo. Tu pots dir, és que el meu nòvio és molt gelós, però el teu nòvio potser està sent gelós, egoista i t'està cohibint i controlant, llavors, això és ser gelós? És la pregunta que tots tenim, jo crec. Però crec que aquesta actitud no hauria de ser important en el cas de les relacions, ja que si hi ha confiança, aquesta gelosia normalment el que t'aporta són situacions dolentes i discussions. Jo vull ser professora de patinatge. Jo vull anar als Jocs Olímpics. Periodista. Periodista. Polític. President de Generalitat o... Jo policia. Jo un mestre. I jo voldria estudiar relacions internacionals. Petits i grans, tots tenen les coses clares i ara ho deia, ens sorprèn la naturalitat amb la que els nens diuen no, ell feia ballet, jo faig karate, què passa? No són tan rebuscats potser quan són tan petits. No ho he seleccionat perquè al final vaig pensar que clar, que no ho podia traslladar a l'exemple dels grans, però els vaig preguntar, se li pot regalar una nina a un nen? I de la parella dels dos nanos petitons, en Jaume i l'Andrea, l'Andrea diu, sí, és clar. I en Jaume se la mira i diu, no. I l'altre li diu, per què no? Diu, per què no? Perquè no és un joc de machos. Com clar, clar, clar. Tot i que ella mateixa després explica que tot pot agradar un joc o un esport així més de força física i en canvi... No sé, és curiós perquè, clar, no tenien una única visió, com passa sovint, clar. Sinó que depenent de què els preguntaves, doncs contestaven una cosa o una altra, però sí que és veritat que les coses han canviat moltíssim. Els grans tenen més la perspectiva de veure una miqueta més enllà, de posar més psicologia en les respostes, i els nens petits van molt a les coses viscerals, a les coses de les pulsions, no?, dels sentiments. Però és un exercici que penso que està molt bé i avui era una excusa com una altra, és el Dia Internacional de la Dona, però ho podríem fer això com a exercici en qualsevol dia de l'any i és molt interessant. No sé si a casa ens sabrien respondre tan bé, però està com a exercici està molt bé. És, en qualsevol cas, és interessant la feina que sí que deixem perquè faci la gent que ens estigui veient des de casa és extreure les conclusions que considerin. L'Anna ja ho deia, no volem entrar a opinar el que ha dit una, el que ha dit l'altra, no tenim l'autoritat per fer-ho, però el que sí que pot fer qualsevol persona és treure les seves conclusions del que hem sentit, si hi ha aquest rastre o no de l'herència de la que parlàvem abans amb la Montserrat. En qualsevol cas, l'exercici està fet. Gràcies, Anna. Per la feina d'anar a un lloc a l'altre, d'anar preguntant. Moltíssimes gràcies.